En aquest vídeo veurem com calcular els paràmetres de centralització, els de dispersió i d'una variable contínua, d'acord? Com per exemple aquesta. Recordeu que els paràmetres de centralització són aquests: la mitjana, la moda i la mediana. Abreujats són una X subratllada, una O superratllada, una MO i una ME. I els paràmetres de dispersió són el rang, la variància i la dispersió típica. Molt bé, doncs un cop tenim això, anem a analitzar els casos. Fixeu-vos, entre 150, una estadística d'alçades, no? Entre 1,50 i 1,60 hi ha 6 candidats aquí, 6 persones que han contestat això, d'acord? I el candidat estàndard és el que està al mig, d'acord? És la mitjana entre aquests dos valors, 155, per poder fer càlculs, d'acord? Hi ha 2 en aquest interval, 3 en aquest interval, 7 en aquest interval i 8 en aquest interval. Recordeu que si un mesura 1,60, el posem en aquest interval, perquè té el claudator. Això vol dir que el 1,60 no està inclòs. Per tant, calculem la mitjana. La mitjana, recordeu, és la suma de la XI FI entre la suma de la columna de les freqüències. Aquí hem fet la multiplicació de 155 per 6, de 165 per 2, i així successivament, i sumem. Per tant, seria 4.640 entre 26. D'acord? Si fem aquesta operació, 4.640 dividit 26 és igual a 178,46. Ja tenim la mitjana. 178,46. La moda la podríem arribar a saber si el valor més repetit, 8. Per tant, la moda seria 195. La mediana, recordeu que hauríem d'afegir aquí unes columnes que ara no venen al cas, val? De la freqüència acumulada i la freqüència acumulada relativa. I pel que fa al rang, ràpidament podem veure quin rang té això. Doncs quin és el valor màxim? 200. Quin és el valor mínim? 150. D'acord? El rang seria 200 menys 150, és a dir, 50 valors. I la variança? Doncs per la variança, recordeu, aquesta columna no me la miro i utilitzo aquesta. Multiplico 155 per 930. Em dona aquest valor. Sumo i ara obtinc el 934.250. Doncs aquest seria la suma d'aquesta columna, x supi al quadrat per fi, dividit entre la suma de la columna fi menys la mitjana al quadrat. Sí? Aquesta columna, segueixo calculant aquí perquè em càpiga, aquesta columna és 834.250 dividit entre 26 menys la mitjana que m'ha donat 178,46
tot això al quadrat. Val? Calculo. Aquí tenim els càlculs. Això ja ho tinc en pantalla, per tant ho guardo. Només caldrà fer el 834.250, dividir-lo per 26 i això restar-li l'anterior al quadrat. És a dir, 238,02, si arrodoniu. Vale? 238,02. Això és la variància. Per fer la desviació típica he de fer l'arrel quadrada d'això, de 238,02. És a dir, si faig l'arrel quadrada de l'anterior és 15,43, arrodonint. Sí? 15,43. I ho anem a comprovar. I diem comencem, posem 15,43 i comprovem. I ens diu que és correcte. D'acord? Fixeu-vos que ho ha calculat amb aquesta columna, però nosaltres anant per aquí hem anat més ràpid. I fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.